Bé, primer de tot, voldria dir que estic molt content de ser ací a la vall de Gallinera i estic content per diversos motius. Una, en primer lloc, perquè hi ha un altre poble de descendent de mallorquins, un altre municipi descendent de mallorquins, la vall de Gallinera, que s'agermana amb un municipi mallorquí, en aquest cas Puigpunyent. I quan dic un altre és perquè hi ha hagut altres agermanaments anteriors, com els de Santa Margalida, en Tàrbena, Xaló i la Vall d'Ebo, el de Petra i Predeguer, el del Verger i Sineu, i personalment, dins aquesta llista, que encara se podria ampliar, no hi podia faltar la Vall de Gallinera. No hi podia faltar per motius obvis, perquè durant molt de temps la Vall de Gallinera ha estat un dels municipis, juntament amb Tàrbena, que ha estat conegut per el seu origen mallorquí i per mantenir molts de trets lingüístics mallorquins. En segon lloc, estic molt content perquè aquest agermanament se du a terme coincidint a les terceres jornades d'estudi de la repoblació mallorquina, unes jornades que sortosament tenen continuïtat, unes jornades que permeten que aquella gent que d'una manera o de l'altra, amb més o manco intensitat, treballam sobre aquestes qüestions, ens puguem retrobar, puguem posar en comú les nostres investigacions i també reprendre un contacte que moltes de vegades se'n fa difícil. I, de més a més, allò que se pretén amb aquestes jornades és que molta de gent, la gent del poble, la gent del municipi, es posi en valor aquest origen mallorquí i el retrobament que suposa el coneixement i també aquest agermanament. I, finalment, també vull dir que també estic content perquè per a mi sempre és un motiu de retrobar gent que tenim molt d'amics per ací, gent de Tàrbena, gent de Xaló, gent de la Vall de Gallinera, gent de la Vall d'Ebo, que fan que al cap i a la fi jo personalment i tots els del meu poble de Santa Margalida que venim per la Marina ens trobem entre germans i entre amics. Abans de continuar, voldria dir que dedico aquesta comunicació, si es pot dedicar, a la memòria d'un amic que va morir fa uns dies en el meu poble. I dit això, aquesta llarga introducció d'agraïments, voldria explicar, perquè aquell títol, jo som de títols llargs i de vegades poden com esgarrifar una cosa, comparant colonitzacions i migració, la migració des de Catalunya a Mallorca, segles XIII-XIV, i la migració mallorquina al Regne de València en el segle XVII. Els historiadors de vegades ens perdem per la voluntat de ser precisos i el que fem és espantar a l'auditori que tenim a davant. Que me planteig, vos vull parlar en aquesta ocasió. És d'una cosa que els historiadors, sobretot els que treballem sobre processos migratoris, sobre colonitzacions, ens hem plantejat moltes de vegades i que ara, gràcies a als estudis que s'han anat duent a terme, ja podem començar, podríem dir, a respondre o com a mínim a plantejar. Primer de tot, les migracions podríem dir
contemporànies, és a dir, des de l'edat mitjana, per exemple, i l'edat moderna, són diferents quant a mecàniques, processos de les contemporànies, generen entre la gent que se desplaça o generaren un comportaments semblants als contemporanis o varen ser diferents, que tenen en comú i de diferent aquells processos de migració característics de la humanitat, de tota la història de la humanitat, i fins a quin punt són comparables totes les distàncies cronològiques. A més, la qüestió encara se complica més, però no la complicarem més, quan tenim present, i li hem de tenir present, que aquests processos de migració de vegades són conseqüències de processos de colonització. Per això, la historiografia sol plantejar la necessitat de distingir entre els processos de colonització, entre cometes també repoblació, com s'anomenen a la península ibèrica tradicionalment, i els simples moviments migratoris. Una colonització què és, perquè ens entenguem? Una ocupació i de vegades substitució d'una societat per una altra que sol anar acompanyada de l'assentament de colons, de nous pobladors, procedents sobretot de les àrees d'origen dels conqueridors i que substitueix total o parcialment la població de les zones conquerides. Exemples: l'anomenada Reconquesta, determinats indrets d'Amèrica o Algèria. Això serien processos de colonització. Però també hi ha processos migratoris, que tots els coneixem, que no són conseqüència, o manca una conseqüència recent dels processos de colonització. Per exemple, l'emigració occitana a Catalunya en els segles XVI i XVII, la migració mallorquina o valenciana a Amèrica o a altres indrets, o la migració andalusa a Mallorca i València. Tot això fa que ens haguem de plantejar quines poden ser les peculiaritats del procés migratori cap al Regne de València després de l'expulsió dels Morits. Què se tracta? I això no vol dir que responga a les preguntes, però els historiadors com a mínim les han de plantejar. D'un procés simple d'immigració, de repoblació o de colonització. S'ha de tenir en compte si pensant que se pot qualificar d'un procés de colonització, que són contrades aquí, sobretot aquí a la Marina i altres indrets del Comtat, on la població originària o indígena, els morits en aquell cas, són expulsats prop de 4 segles després dels inicis de la conquesta i colonització. I quan ús el terme indígena o població originària, i no dic directament morits, és perquè tenim la necessitat de ser precisos. Què vull dir amb això? Que tenir clar que els morits no eren una gent destinada, per dir-ho així, a ser expulsada o desaparèixer de la península ibèrica, sinó que eren la població nativa, originària, indígena, i quan dic indígena no dic en cap connotació pejorativa de superioritat o inferioritat d'aquestes contrades. Des d'aquesta perspectiva, el procés que se produeix a la Marina i segons quines àrees del Comtat i altres indrets se podria qualificar de colonització, d'un procés de colonització. Però s'ha de tenir en compte també al mateix temps que hi ha
una part d'aquestes terres que són ocupades per gent que ja era del mateix regne i també, cosa que la diferenciaria d'un procés de colonització clàssic, però també s'ha de tenir en compte que per les seves característiques el procés de migració cap a València per les seves característiques s'assembla molt a les migracions que acompanyaven els processos de colonització medievals de València i de Mallorca. Quines són les preguntes? És a dir, no respondré les planteja aquestes preguntes perquè si un cas ho tinguem present, però allò que m'agradaria demanar-vos en aquesta exposició, quines són les característiques dels processos o unes determinades característiques dels processos migratoris contemporanis i demanar-vos si aquestes característiques que ara vos diré també se podrien documentar a processos migratoris més antics. Quines són les característiques d'aquests processos de migració contemporanis que és freqüent que estiguin lligats a processos de colonització, que són explicables per la situació dels migrants, és a dir, per pobresa, també voluntat d'aventura, perquè se documenten la tendència, sobretot primerenca, a mantenir els vincles de solidaritat, pràctiques endogàmiques entre poblacions de les mateixes zones d'origen i també perquè se documenta sempre el retorn temporal o definitiu a les zones d'origen, ja sigui per vendre-hi béns, per visitar-les o per tornar-s'hi a establir. I se tracta també de gent que sent nostàlgia, afecte i records per les seves zones d'origen. Són comportaments característics de les migracions contemporànies i que podem identificar a qualsevol dels col·lectius que actualment se senten o han passat a viure a les nostres terres. La qüestió, com vos deia, era si això també succeïa en els processos migratoris més antics i, com vos he dit, allò que faré serà intentar respondre a aquesta pregunta a través de les comparacions d'exemples de documents o bé procedents de la migració des de Catalunya cap a Mallorca a l'edat mitjana i des de Mallorca cap a València en el segle XVII. Molt ràpidament, pel que respecta al procés d'emigració que va ser conseqüència de la conquesta de Mallorca a l'edat mitjana, dic que s'ha dut a terme en un context bèl·lic, que és la conquesta i colonització de Mallorca, que s'inicia a 1230 i podem donar més o manco finalitzat a 1350, després de la pesta negra, que se tracta d'una migració incentivada per les autoritats i pels senyors que reben terra a Mallorca, que és una migració fonamentalment familiar, però que no hi manquen els homes sols, i que allò que se produeix és una especialització migratòria, de manera que la gran majoria dels pobladors procedeix de Catalunya, sobretot de l'Orient, sobretot i particularment a la part forana o ruralia de l'illa. Sobre la migració balear al Regne de València, només dir allò que han dit, que ja s'ha dit al dematí, que té com a conseqüència l'expulsió dels morits, que té com a origen també la situació crítica que s'hi vivia a Mallorca, dècades de collites deficitàries, de fam absoluta, i se donen, ja ho sabem, només és per refrescar-ho, com se sol dir ara, quines que coincideixen aquesta situació de fam
a Mallorca, en el fet que àmplies zones del Regne de València, sobretot a la Marina i el Comtat, han quedat despoblades, i se dona la casualitat també que el rei, els senyors que han quedat sense pobladors, pareix que promouen ells mateixos el procés migratori, que durà com a conseqüència la formació de comunitat d'origen majoritàriament mallorquí. Passarem sobre aquells fets. Allò que m'agradaria remarcar, en tot cas, abans d'entrar definitivament en olivetes, com dèiem a Mallorca, és un tema que és poc conegut, que la migració mallorquina cap a València va generar el primer procés podríem dir, la primera polèmica institucional sobre la migració que coneixem a la corona d'Aragó. Quina era aquesta polèmica institucional? Hi havia institucions illenques, el jurat del regne, que no volien que la gent se n'anés cap a València. Hi havia altres institucions illenques, el sindicat de fora, que volien que la gent partís cap a València i que l'havien d'animar a anar-se'n cap a València. Perquè n'hi havia que volien que la població se n'anés cap a València, els del sindicat de fora, perquè havien de comprar blat a preu molt alts per mantenir les bosses de població pobra. I, per tant, volien que la gent se n'anés. Qui era que no volia que se n'anessin? Els jurats del regne. Perquè la gran majoria d'aquests jurats defensaven els interessos de l'oligarquia, que eren gent que controlava els excedents de cereals i, clar, en èpoques de carestia el que feien era vendre aquells cereals a uns preus extraordinaris i se feien d'or. En qualsevol cas, allò que se va dur a terme per ell que d'amagat del rei va ser l'opció de permetre que la gent se n'anés cap al regne de València. Què veiem a tots aquells dos processos migratoris? Veiem moltes de coses en comú. Primer de tot, que se tracta d'una migració des del lloc familiar, que és apreciable a les fonts medievals i que és molt més explícita en el cas de la migració cap a València. Ara vos posaré diferent document perquè vegeu aquestes consemblances i veurem que hi ha aquells mateixos comportaments que se detecten per l'època contemporània. Per exemple, aquí veiem un exemple a partir d'un document de migració familiar medieval, que és que a 1329, na la vila de Manlleu, filla d'Arnau de Manlleu i la seva muller Brunissenda, que és de Vidreres a Girona, amb voluntat i consentiment dels seus germans Bernat de Manlleu i Francesc de Manlleu, habitadors de l'illa de Reina de Mallorca i de la seva amiga Guillemona, filla del Pere Humbert difunt de parròquia de Vidreres, que diu que habiten tots a Mallorca, se col·loca en matrimoni amb en Pere Claret de Solla. Què hi veiem en aquell document? Els lligams, a aquesta dona que li falta el pare, què fa? Descobrim que tots els seus germans són a Mallorca, que li actuen com a consellers del matrimoni, com també gent del mateix poble. S'ha produït, veiem que hi ha hagut una migració de tipus familiar a Mallorca, que la veiem en aquells documents d'aquell tipus. La migració de tipus familiar mallorquina al Regne de València apareix claríssimament tant en les fonts de tipus qualitatiu com de tipus quantitatiu. Se parla que se mudaven en ses mullers i infants. És una migració de tipus
familiar, de vegades, com ha dit abans Vicent Puig, se tracta de famílies àmplies i d'autèntics grups familiars que constitueixen xarxes migratòries. Exemple, el cas que vàrem estudiar conjuntament amb en Joan Lluís Monjo i en Josep Mas, aquí present tots dos, de les famílies Albanell i Serra, tots els que hi veus en aquest arbre genealògic, tots eren de Santa Margalida, que s'assentaren a Xaló. Fixeu-vos quin caramull de gent assentada de cop, o el de les famílies Capdebou i Quegles, igualment originàries de Santa Margalida i assentades a Xaló. I aquí veiem que allò que se tracta, podeu veure, de gent jove amb una elevada descendència. Anirem avançant i mirant de fer via. Una altra cosa que se detecta és la solidaritat de grup a l'edat mitjana i moderna, que és això ho veiem quan detectant contactes entre gent del mateix origen, veiem que tot i viure a indrets diferents de l'illa de Mallorca o bé de València en el segle XVII, tenen notícia un dels altres, gent que viu a molt de quilòmetres, saben on són el del seu poble, que viven a Mallorca o que viven a València, tenen tendència a mantenir vincles matrimonials i tenen tendència a assentar-se en bloc. És a dir, allò mateix que passa a l'època contemporània. Allò mateix que fan els mallorquins i valencians que quan emigraven a l'Argentina, per exemple, i allò mateix que fa molta gent que ara s'estableix ací. Exemples que també ens demostren l'establiment de xarxes migratòries, és a dir, d'emigrants del mateix indret que se van assentant al mateix lloc de destinació. El cas, per exemple, medieval, que molts de colons procedents del bisbat de Girona a Catalunya s'estableixen a terres de Mallorca, com Muro, Sóller i Santa Margalida, on els senyors feudals són senyors que tenen terres a aquests indrets de Catalunya. Són com l'abat de Sant Feliu de Guíxols, el comte d'Empúries, el bisbe de Girona, etc. Hi ha un cas especialment ben documentat, que és el de Torrella de Montgrí, una població de l'Empordà, on s'han pogut localitzar a la documentació només de entre 1298 i 1350 aproximadament 70 persones procedent d'aquell terme municipal que s'han assentat a Mallorca i Menorca. No parlam d'entre 1230 i 1300, que també n'hi ha molts documentats, però a través d'un estudi de protocols notarials que s'ha fet Xavier Soldevila i Temporal, va poder trobar aquesta quantitat. I ja sabem que s'han perdut moltíssim de protocols notarials i que la migració devia ser molt major. Però l'important és que aquestes emigracions són una xarxa. Comencen amb un establiment inicial i els contactes que hi ha entre totes entre les poblacions d'origen i les de destinació fan que se mantenguen els fluxos migratoris. Això mateix és el que podem veure en el cas de la Marina, on pobles amb la bona part o la majoria de població procedeix del mateix poble o pobles com Llibres, Xaló, Evo, i que van arribant en diverses onades. Són comportaments que són característics també dels processos migratoris actuals. Exemple de processos migratoris on uns emigrants tenen notícies d'uns altres. Un exemple medieval. A 1351, ja veig que els documents medievals no són tan explícits, però si els llegim des d'una altra perspectiva ens donen molta d'informació. Se va incoar un procés per la Cúria Real per a veure si en Guillem Bertran, habitador de la parròquia de Santa Margalida, era clergue tonsurat. Per què?
perquè si eren clergues tonsurat, eren uns clergues que no s'arribaven a ordenar de preveres, se casaven, però tot aquell temps fins que se casaven no pagaven imposts. I, clar, ja era una manera de fer trampa era el fisc. Què passa? En Guillem Beltran era d'Igualada. I quan l'han de jutjar, aquí cita a declarar, perquè declaren a favor seu. En Hernán Espelt, forner, en el Dalmau mercader, mariner, i en Arnau Ferrer, tots oriunds d'Igualada, d'on era natural en Guillem Beltran. I ells diuen, tots tres, no sabem si això era vera, o si era veritat o no, que el varen veure quan li donaven les ordres menors a Vic. I també se pronuncien en el mateix sentit altra gent i també, entre altres, un Pere Torrent, oriünd de Sant Cugat de Vallès, que no és Igualada però no està molt lluny, que també l'havia conegut. Què va fer? Això que ens demostra, com se demostra que sabien sabien tenir notícies uns dels altres, perquè aquest, quan veu que els jutjaran per defraudar imposts, què fa? Cita a declarar la gent del seu poble que sap on viu i que declararan a favor seu. A les fonts valencianes del segle XVII, aquell procés és molt més clar i s'evidencia en molt de documents. Per exemple, i en molta de tipologia documental. Per exemple, el casament de gent del mateix poble on d'altres mallorquins. Ja que aquí avui hi ha gent d'Ebo i sap, vaig pensar que de Xaló aquí veiem un matrimoni entre gent del mateix poble, un matrimoni que ja el varen publicar en Josep Mas i en Joan Lluís Monjo i jo, de 1628, és a dir, ja bastant de temps després de l'inici del procés de població, on se diu que desposé a Pedro Mengual, natural de Santa Margalida, reino de Mallorca, habitador del lugar de la Sierra, Valle de Ebo, hijo de Pedro Mengual y de Margalida Montaner, y desposió y dio misa en todo día a dicho Mengual con Isabel Mestre, doncella hija de Sebastia Mestre y de Juana Quegles, naturales de Santa Margalida, reino de Mallorca. Padrinos Juan Piera de Persern y Juan Font de Santa Margalida, habitadors de Xaló. A no ser en Juan Piera de Persern, tots els que apareixen en aquell document són de Santa Margalida. Com deuen poder suposar, aquells matrimonis eren matrimonis emparolats i el motiu d'emparaular aquells matrimonis era mantenir els vincles i la solidaritat entre gent del mateix origen. Un comportament que també han mantingut la gent d'aquí que va migrar a època contemporània i que mantenen en molts de casos les migracions contemporànies. Pel que fa a les relacions a les xarxes d'origen, hi ha en primer lloc aquestes xarxes migratòries a les quals ja han fet referència, però que impliquen que regularment entre els que hi anaven i tornaven hi havia un flux d'informació entre gent del mateix origen, que se duen a terme, i ho sabem, viatges per vendre i administrar béns propis i de gent del mateix origen, i també hi havia relacions afectives. És el mateix que han fet molts de migrants originaris del Manco de Mallorca, perquè a època contemporània, no sé si a València, en el País Valencià, això se documenta tant, però una cosa molt freqüent a Mallorca era que vengués qualcú originari d'un poble en concret
que anés aquí on provenia, saludava els familiars i anava per vendre les terres que tenia a Mallorca per després tornar cap a l'Argentina amb allò per invertir-ho. I doncs aquests mateixos comportaments els documentam a l'edat mitjana i entre la població mallorquina que s'estableix en el segle XVII. I també hi ha les relacions afectives. On se fa visible l'afecte per les zones d'origen? Se fa visible en els testaments, en les deixes i manaments, sobretot, i en les festes i advocacions religioses. Un exemple medieval d'afecte per les zones d'origen és un exemple procedent d'un testament de 1342, que és el testament d'en Berenguer Saborit, un mariner originari de Sant Quirze de Muntanyola a Vic, que resideix a Sóller, i allò interessant d'aquell document és que diu que si qualcun dels seus parents voldrà traslladar els seus ossos des del cementeri de Sóller fins a l'església de Sant Quirze de Muntanyola, rebrà 100 sous que li deu el seu fill Mas de Saborit. Diu, si aquí veig l'original llatí, si algo de parlantea media voler traslatare osa mea, etc. Però quina mostra més clara d'amor per la terra d'origen per a veure que donar, finançar el trasllat del propi cadàver, bé, dels ossos, hem d'entendre, de l'esquelet, cap a la zona d'origen. Un exemple de valencià del segle XVII, també publicat per en Josep Mas i per jo mateix, i per en Joan Lluís Monjo, és l'acte de defunció de Mateu Amengual, fradí de Xaló, que era natural de Santa Margalida, que va carregar 3 misses, una per son pare, altra per sa mare i l'altra per son germà. S'hi apleguen els diners a tots, i estos encarregaments vols se facen a la vila de Santa Margalida i no en altra part. I s'adverteix que els 30 sous que deixa per la seva ànima, que se vol se paguen 10 i se carreguen per cantar-li una missa al dia a Sant Mateu o la 8ª. També s'ha de tenir en compte que Sant Mateu, a part de ser el nom de Mateu Amengual, era el patró de Santa Margalida. Festes i devocions. En podien trobar molts, moltíssims. Però uns exemples medievals són, per exemple, les nombroses peregrinacions que se fan cap a Montserrat des de Mallorca a l'edat mitjana i tot el nombrosíssimes deixes que se fan a la Mare de Déu de Montserrat, unes deixes que, segons diuen males llengües a l'hora d'investigar els testaments, vull dir, el comportament de l'Església mallorquina, que haurien estat una de les causes de l'impuls que hauria rebut el culte a la Mare de Déu de Lluc per evitar que hi hagués una transferència de rendes i de censals cap fora de l'illa, de manera que quedassin dins l'illa. Però també vos puc posar el cas de Sant Feliu a Llubí. Sant Feliu, vull dir, Llubí és un poble que se va formar en el segle XIII dins les terres de l'abat de Sant Feliu de Guíxols, on bona part de la població que procedia d'aquestes contrades, i on l'església se va dedicar a Sant Feliu i on actualment encara se fan festes dedicades a Sant Feliu. Això va començar sent un procés conscient, però ara, òbviament, la gent de Llubí ja no sap quin era l'origen de la devoció per Sant Feliu ni les festes. Exemples valencians, en podríem posar, per exemple, la devoció i deixes a la Mare de Déu de Lluc, que apareixen a la documentació, a les de Sant Salvador, que també m'ha informat Joan Lluís Monjo,
però també una cosa que coneix molt bé en Josep Mas, que era la devoció a Santa Margalida a Xaló, que va motivar que se fes festa a Santa Margalida de Xaló durant segles, que hi hagués una capella dedicada a Santa Margalida, i això d'haver arribat a moments que d'haver arribat segurament a haver moments que la gent ja no sabia, ja havia oblidat l'origen de Margalida, però que feia encara aquesta festa dedicada a Santa Margalida. Deien també que trobaven casos de retorn. Hi ha casos de retorn que són definitius i els documentam, per exemple, a l'edat mitjana en testaments. Per exemple, aquests dos són de 1259, que són de dos gent procedent de Catalunya que s'havia establit a Mallorca, que tots dos, a banda de partir cap a Catalunya, fan testament. Si fan testament és perquè volen, evidentment, tot pareix que és un retorn definitiu. En el cas de València, en el cas de Valencià, aquí en veiem diferents exemples, i la biografia breu de tots tres, en Jeroni Gibert i en Antonina Barceló, que s'instal·len a Benimassot en 1613, que deixen fills a València i que compren terres que conservaven altres mallorquins, però situades a Mallorca. És a dir, el retorn és definitiu, però allò curiós és que comprin terres a Mallorca que eren d'altres mallorquins establits a València. O un altre cas, Antoni Vives de la Torreta i Anna Margalida Monjo, que se casen a Santa Margalida, s'instal·len a Xaló, 20 anys després havien retornat a Mallorca, però el seu fill Joan queda visquent a Famorca. També n'he anat trobant d'altres casos recentment, com en Francesc Cervé, Agrícola Valle de Santa Margarita Oriundus, que diu que van els originaris de Santa Margalida i viu a Xaló, i van en Jaume Fuixà, pagès de Santa Margalida, oriünd de Santa Margalida, habitador que van ser de la baronia de la Guar i que ad present reverteris ad vitam villam de Santa Margalida. És a dir, aquell torna cap a Mallorca i que li ven unes cases i terres, les cases que conservava. És un document també ben significatiu. I per anar acabant, de manera que intentarem cenyir-nos ara el temps que ens han assignat i conscient que no s'ha d'abusar de la paciència d'un auditori, com dèiem, entre cometes, captiu. Acabarem parlant d'uns retorns que són temporals, que són aquell que vos havia dit abans, que són d'aquella gent que torna per vendre terres i béns que se conserven a la zona d'origen. I que són també, i els aposto, com per exemple, i per això per finalitzar l'exposició, perquè al cap i a la fi són també un retorn definitiu. Què vol dir? Que són gent que se desplaça un de la família normalment, que se desplaça a la zona d'origen per liquidar els béns, que vol dir trencar els vincles i establir-se definitivament en el lloc de migració. És el mateix que varen fer molt de mallorquins com a mínim, i és el mateix que feren gent de Catalunya que s'establia a Mallorca i de Mallorca que s'establia a València. Per exemple, i només per 1342, una família de gent procedent de Catalunya, de la diòcesi de Girona, nomenen procurador en Bernat Maimó, el seu avi per part de mare, és a dir, el més vell de la família, segurament, també resident a Santa Margalida, perquè exigeix que tots els seus drets a la diòcesi de Girona. Què vol dir? Que aquest home, per fer això, s'havia de desplaçar a Girona. En aquell cas,
no deixa de ser fins i tot un poc emocionant pensar en el més vell de la família que torna a les terres d'origen. O en Berenguer Despuig i na Ramona, que també són establerts a Santa Margalida, que nomenen procurador el seu fill Guillem Despuig perquè alieni les terres que tenen a Fontanilla. En aquell cas és el diferent, és els pares que remeten a la fill. Aquell mateix comportament el podem trobar en el cas d'en Jaume el Benell, que establert a Xaló des del 1611, que se'n va a Santa Margalida a vendre les terres que li queden al poble. En Jaume el Benell, a més, és una persona important a Xaló, ha estat un dels directors del procés, no diré del procés de repoblaments, però sí que per ell que actuava com un dels principals veïnats que cohesionava la comunitat. I un altre cas és el d'Antoni Gelabert, resident a la vila del Balat de la Ribera. Va fer acte de presència a la seva vila nativa, que era Pollença, en qualitat de procurador del seu germà Mateu. És un cas ell era de Pollencí, i un altre el trobam a 1669, on se fa exactament el mateix. Com que estic passant de 2 minuts, acabaré la intervenció. La intervenció dient que allò que podem veure és que aquells processos que hem pogut estudiar i que ja coneixem bé gràcies a la investigació de la historiografia medieval i també de la feina que fa la gent que estudiem el procés migratori cap a València i el procés de colonització, permet veure que tots aquell comportament que la historiografia havia considerat que eren propis i característics només o sobretot de les migracions contemporànies, ja existien en els processos migratoris més antics. I fins i tot podem pensar que és molt possible que hagin existit sempre. La sort que tenim de vegades els historiadors, que sempre ens hem d'atènyer a les fonts, és poder localitzar documents que ens aclaresquen aquells processos i aquells comportaments humans. I acabo la meva intervenció reiterant el meu agraïment per poder ser ací avui i sobretot donar l'enhorabona a l'Ajuntament i a l'Associació Cultural de la Vall de Gallinera i també al Centre d'Estudis de Repoblació Mallorquina i totes quantes entitats hagin col·laborat en aquestes jornades i a tots vosaltres. Moltes gràcies.